Adéu, a Sarana. Territori. Punta del cel vas tu. Desde el punto de vista de la gestión de las subvenciones, que sabéis que es la parte más fea, pero es lo que nos indicador del desempleo, ¿no? Que es uno de los indicadores objetivos que utilizamos, sino también de urgencia, de llegar a las personas, a los colectivos más vulnerables, estaban los jóvenes, pero también... ocupació fixa en els pobres. Més val previndre que curar. Ser conscient que no és possible previndre. Els boscos no són un jardí. No podem estar permanentment allò que diuen hay que limpiar más los bosques. Bueno, ja el sotobosc és bosc també, no es tracta de... Però sí que és cert que en les zones més pròximes i mantindre aquests espais en condicions. I tot això, efectivament, cal fer-ho que aquestes brigades tinguin un caràcter el més estable possible. Perquè això sí que li ajudarà de més. Al final, pues si totes les persones fan el decret llei que hem fet contra el despoblament per ajuda als municipis en risc de despoblació. Per tant, nosaltres... Para grabar, te he visto que le pones una óptica. Hores, tio, des d'allà. Però què és, del camp de la Comestada? Posa que redicin més prop. Però és hores des del camp de... Jo vull canviar l'hora. El fin de campanya de... Des de fa molt de temps la Generalitat Valenciana és ben conscient de la situació que existeix a la nostra comunitat. En el 85% del territori només viu el 15% de la població i això és una realitat que cal superar perquè és un dèficit per al conjunt de la comunitat. Hi ha una estratègia valenciana contra el despoblament que ara cal intensificar i cal fer-ho sense demagògia, sense pensar que és fàcil revertir d'un dia per a l'altre aquesta situació i que se pot fer des del diari oficial, no és així. Hi ha que fer-la, evidentment, recolzant els serveis públics bàsics, la sanitat, l'educació, la protecció social, però hi ha que fer-ho sobretot intentant buscar fórmules per a l'ocupació, treball i capacitat de creixement econòmic per tal que les persones puguen lliurement quedar-se a viure en aquest espai, que és un espai, per altra banda, meravellós i que és un espai en tota la comunitat, en totes les tres províncies, que evidentment és absolutament necessari per a entendre bé la comunitat valenciana. Nosaltres en aquest temps el que volem és obrir una etapa d'intensificació de les polítiques de l'agenda valenciana contra el despoblament. Anem a pilotar una estratègia des de la presidència de la Generalitat per tal a través de tots els departaments que hi hagi una mirada comuna de tots per tal d'intensificar allò que ja s'ha començat a fer. Ara, en aquests dies, hem aprovat un decret llei de la Generalitat que implicarà una inversió de 240 milions en els propers anys. Tot això hi ha que fer-ho, a més, en la gent que viu al territori. No es pot fer despotisme il·lustrat des de les ciutats. Nosaltres no hem d'anar a Madrid per a parlar de ruralitat perquè nosaltres som ruralitat. Nosaltres entenem el territori, sabem el que hi ha que fer en el territori perquè ho hem de fer en la gent que viu al territori.
no hi ha que fer-ho des de cap centralisme. I mesures, les nostres mesures són mesures concertades en la gent del territori i evidentment així no se tracta de fer una loteria absurda com se planteja d'alguns que no coneixen per a res el territori. Hi ha que buscar solucions estructurals i solucions per a sempre i que els joves tinguin oportunitats i ganes de poder viure i per això també se necessita un canvi cultural. Este és un territori que és sensible social i culturalment i per tant hi ha que tractar-lo amb respecte i no amb demagogies barates.